Bé, es tracta d'una hematúria. Li practicarem un citodiagnòstic. Li controla la febre i li dona ciprofloxacino durant 3 dies. Què ha dit que tinc i què m'han de fer? Disculpa, saps què és un citodiagnòstic? Doncs no. I vostè sap què és la lectura fàcil? Un 20% de la població té dificultats lectores. Els textos en lectura fàcil eliminen barreres i fan possible una societat més inclusiva.